Ya som aquí, al final del conte. Final feliç, on tu imaginares. I tot és gràcies a vosaltres, gràcies per vindre al teatre. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Ja som aquí per a demostrar-te que a la fi tot és imaginable. Confiant en tots els que t'estimen, fins i tot en tots els que t'odien. Fes, fes, fes que vinga, vinga l'alegria. Fes, fes, fes que vinga, vinga l'alegria. Saps algun encanteri per ajudar a Glinda?